i són els que més preocupen a l'estat espanyol. El de Boira ha cremenjat 2.200 hectàrees i pel que fa a l'incendi de Santa Cruz del Valle, les labors de... El col·lec que s'ha cremat 400 hectàrees i que l'origen està convencional. Ja ha explicat que per l'Ivet Candela, el Salvo i la Mercita, hi ha una producció que s'ha fet per sota. José Miguel Gómez Gómez. Es un monte que realmente no se han hecho muchas empresas, bueno, en el punto es una pena. Pues según dicen,